No, la resposta és no. Un metge no pot ser substituït per un programa d'intel·ligència artificial. Tot això, avui ens trobem aquí a les afores del Parc Taulí de Sabadell, que acaba d'anunciar que ha posat en marxa un programa de diagnòstic de patologia lleu assistit per intel·ligència artificial. Llegim algun extracte de la seva nota de premsa. Es tracta d'una unitat formada per infermeres d'alta capacitació que, amb l'ajuda del Medictor, atenen els malalts d'urgències amb patologies lleus i molt habituals. Amb el suport de la intel·ligència artificial, doncs, les infermeres fan el triatge, demanen proves, estableixen un diagnòstic i prescriuen la medicació als pacients. Demanar proves, determinar diagnòstics i prescriure tractaments. No sé, jo diria que això és responsabilitat d'algú altre, però potser estic equivocat. Seguim. En el cas que, per exemple, calgués un antibiòtic que la infermera no té competència per prescriure, ho farà un metge que sempre tenim de suport per si algun dels pacients necessita que el visiti un facultatiu. Ah, un metge. Ja deia jo. Doncs ja hi som, un passet més en l'estratègia de la medicina sense metges. Perquè no ens enganyem, si es fan aquestes proves, en cap cas és per millorar la qualitat assistencial o per reduir els temps d'espera. És bàsicament per estalviar costos, com sempre han fet. Però la realitat és tossuda i els hi demostra que si volen tenir el procés ben lligat, necessiten d'un metge per validar les actuacions que fan altres figures com poden ser la intel·ligència artificial o les infermeres. I sovint aquests metges han de validar pacients, patologies i tractaments que no han vist. Companys i companyes, esteu segurs que volem fer això? En aquest sentit, l'administració té clar. El doctor Robot no menja, no cobra, no es queixa i sobretot no convoca vagues. Mentrestant, algú pensa en la qualitat assistencial que reben els pacients?